Va, som-hi, arrenquem l'infopodcast d'aquest dijous 23 de gener parlant d'un tema que va marcar tant el final de l'any passat com l'inici d'aquest 2025, els abocaments il·legals de pneumàtics. L'infopodcast del 9-9, amb Miquel Giol. Ai, Txell Vilamala, benvinguda. No hi ha manera, Sembla ser que no. Tancàvem el desembre amb un al camí de Sant Marc, a Call d'Atenes, d'una 70 de pneumàtics, i vam començar el 2025 amb un altre, al Gurri, aquí a Vic, al riu, a prop de la resclosa del Cantarell. Un punt, aquest últim, en què en un any hi ha hagut, atenció, 3 abocaments de pneumàtics. Déu-n'hi-do. I un cop passa això, ben bé, quin procés s'activa? Mira, s'avisa als agents rurals que aixequen acte per investigar qui ha fet aquest abocament. Normalment el procés no és fàcil ni ràpid, de manera que la retirada acaba anant a càrrec dels ajuntaments. Això pot costar entre 1.000 i 2.000 euros. Hi ha ajudes de la Diputació, però al final no deixen de ser diners de tots. Per tant, perjudici mediambiental i perjudici econòmic. I esperem que trobin i multin com cal a qui actua d'aquesta manera. Però, Txell, fem periodisme de solucions. Parlem del contrari. Quina és la bona gestió dels pneumàtics? En negocis com ara els tallers mecànics estan obligats a entregar els pneumàtics fora d'ús a una entitat que justament van crear els principals fabricants per aquesta finalitat. És a dir, nosaltres, els clients, quan comprem uns pneumàtics ja paguem una ecotaxa, són 1,60 € la roda d'un cotxe, que cobreix l'arribada del moment d'haver de retirar els pneumàtics. Mecànics amb qui hem parlat des del 9-9 ens diuen que abocaments com el de Call d'Atenes o el de Vic delaten que darrere hi ha tallers il·legals, perquè és que si no, com que el client ja ho ha pagat, no té cap sentit. No té cap mena de sentit. Va, i canviem radicalment de tema. Una curiositat, o potser no tant. Els vestidors d'homes de la piscina climatitzada de Manlleu estan uns 5 graus per sota dels de les dones, per tant no gaire climatitzades, Ells es dutxen i canvien de roba entre 15 i 18 graus i elles entre 20 i 22. Ara gent de Manlleu ho va portar al ple de dilluns dient que hi ha queixes. El regidor Pep Madrid va explicar que per solucionar-ho s'hauria de fer una reforma rellevant de la piscina, que ara mateix no és possible, i que s'està estudiant salvar aquestes setmanes de fred més intens. Ell va dir amb un sistema casolà, per tant, segurament calefactors, no sé si alguna estufa, ho seguirem, però que no ens passin fred, els homes. No, exacte, veurem un increment d'encostipats als caps de Manlleu. Va, Txell, i acabem amb una recomanació per avui. Mira, avui anirem a l'Atlàntida a les 7 de la tarda i fan una taula rodona sobre l'impacte del càncer de mama, tant en les persones que en pateixen com en la gent del seu voltant. Doncs gràcies per la informació, Txell Vilamala, i nosaltres hi tornem demà. Que vagi bé. L'infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.